Saúl Arteaga. Avui no puc tenir l'Albert Miranda, així que passarem a Víctor Ayala. Saluda, Víctor, saluda, tio, que t'han vingut a veure. Alejandro Campos. Hi ha molt funcionador d'aquest aquí, però no per això menys important, Izan López! Despacito, despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te olvides si no estás conmigo. Despacito, quiero decir... Adiós técnico, un fuerte aplaudiment per Ferran Murcia! Destination and... El Ferran Murcia, no? Seria? Anava a dir, com pot ser que aquí s'han equivocat, m'han posat Ferran Murcia dos vegades. Porta per venir, pare i fill, tradició familiar. Bruno,